Què tal, com esteu? Benvinguts al concurs de castells de TAC12 de la Televisió Pública del Camp de Tarragona. És l'altre concurs de castells, ja ens heu estat seguint segurament durant les darreres setmanes. És un concurs televisiu de preguntes i respostes al voltant del món casteller. I avui fem el cinquè programa ja, fem el cinquè concurs amb les colles del país. Avui en representen tres colles més del país i veurem quines accediran finalment a semifinals. És important aquest programa perquè així tanquem aquesta primera fase. Fins avui passen 15 colles per aquest plató. Farem una classificació final després del programa d'avui i les 6 primeres passaran a semifinals, que seran ja el pròxim programa. 6 passen a semifinals i després d'aquestes semifinals, 3 més passaran a la final. Per tant, avui tanquem aquesta fase prèvia i ens acompanyen 3 colles més, que són els castellers de Sant Pere Sant Pau, els castellers de Vilafranca i els torràries de Montblanc. Benvinguts tots, i us començo saludant. Castellers de Sant Pere Sant Pau, Marc Pasqual, Jordi Galla, benvinguts. Gràcies. Que aneu de verd, vosaltres. Es confirma? Es confirma. No heu canviat a negre? No, no. Però hi ha una qüestió de logística i per això avui aneu de negre, eh? Però si no, vosaltres aniríeu de verd. Jordi Galla, per cert, ex-cap de colla, deixa'm-ho dir, eh? Sí, sí, de la colla. Exacte. Molt bé. Benvinguts, espero que us ho passeu bé. Us ho passeu bé amb preguntes i respostes castelleres. Al seu costat, castellers de Vilafranca, d'aquest to verd, però aquest to verd no és el de la camisa. Josep Canyaveres, Jordi Carbonell, benvinguts també. No és aquest to, no, el de la camisa? No, ben bé. No, no, però ja es veu l'escut, el teniu... No, no, correcte, eh? Però no és aquest to, eh? No és aquest to, eh? Sí, sí, així... I els torraires de Montblanc, que també ens acompanyen, el Santi i l'Ivan, el Santi Edu i l'Ivan Lorenzo, benvinguts. Hola, també, torraires. Com esteu? Tots bé? Molt bé, sí. Bé, per la conca, tot bé, no? Molt bé. Animats? Bé, sí, animats. A passar a les semifinals. Sou els últims d'aquesta fase prèvia. I, com sempre fem, en començar el concurs, hem de triar un sobre de preguntes. Ja ho heu pactat abans de començar el programa. Serà la Mar la persona que triarà el sobre 1, 2, 3 i 8. L'1. Doncs vinga, l'1. Em quedo amb aquests altres. I serà l'1. Per cert, el 2, 3 i 8 queden aquí perquè seran els sobres de les semifinals i de la final de l'altre concurs de castells. Doncs aquí es queden. La Mar ha triat l'1, per tant, comencem l'altre concurs de castells, ja sabeu, preguntes i respostes, primera ronda, temporada 2016, segona, història dels castells, la tercera és una ronda musical, la quarta, història del concurs de castells i la cinquena del món casteller. Sobre número 1, primera ronda, temporada 2016. Hem obert el sobre, temporada 2016, tenim ja les 5 cartolines, cadascuna corresponent a una ronda. I començarem per la ronda 1. Ronda 1, temporada 2016. Primera pregunta, tots a punt, teniu la vostra pissarra, teniu el vostre rotulador. La primera pregunta diu així. Quina colla va fer més 5 de 8 la temporada 2016? Teniu 3 opcions. Quina colla va fer més 5 de 8 la temporada 2016? Va ser la colla vella dels Xiquets de Valls? Van ser els Minyons de Terrassa? O van ser els Capgrossos de Mataró? Temps. Una de les tres colles va fer més 5 de 8 descarregats la temporada passada. Van ser la colla vella del Xiquet de Valls? Van ser els Minyons de Terrassa? O van ser els Capgrossos de Mataró? Una de les tres colles. Donem 3 opcions per saber qui va fer més 5 de 8 la temporada 2016. És important remarcar-ho, sempre ho diem. Aquesta primera ronda és temporada 2016. Ha començat ja la 2017. Però parlem de la 2016. S'ha acabat el temps, hauríeu d'escriure ja, eh? Sant Pere, Sant Pau... Heu de dir Colla Vella, Minyons de Terrassa o Capgrossos de Mataró. Una de les tres. Teniu? Torraires, ho teniu? Vilafranca ho té, Sant Pere, Sant Pau... Vinga. I començarem, sempre començarem per castellers de Sant Pere, Sant Pau a ensenyar la vostra pissarra. Sí, correcte, Mar? Vinga. Heu dit Capgrossos de Mataró, castellers de Vilafranca, Minyons de Terrassa i Torraires, Minyons de Terrassa. Doncs van ser els Capgrossos de Mataró. Capgrossos de Mataró, 15 descarregats, seguits de Colla Vella, 13 descarregats, i Minyons de Terrassa, 12 descarregats. Per tant, primers 200 punts pels castellers de Sant Pere i Sant Pau en aquesta primera pregunta. Segona pregunta. La temporada 2016, dues colles van estrenar els castells de 7 pisos. 7 pisos, dues colles, quines? Senzillament, quines? Temps. Dues colles van estrenar els castells de 7 pisos. Van estrenar dues colles els castells de 7 pisos. Quines dues colles van estrenar? Quan diem estrenar, es pot carregar o es pot descarregar, però van estrenar els castells de 7 pisos. Quines tenien aquestes dues colles? Tenim 20 segons, eh? Sempre, fixeu-vos, eh? Teniu el cronòmetre. Pam, s'acaba el temps.
De moment, sempre Sant Pau al capdavant. Dues. Hauríem de dir, eh? Hauríem de dir perquè tenim dubtes, eh? La segona tenim dubtes, eh? Veig que tothom té dubtes. Crec que sempre Sant Pau té dubtes. Torraires tenen dubtes. Vilafranca ho té, no? Veig? Sí? Hauríem de prendre una decisió, sempre Sant Pau. O aprovar sorts o... I Torraires igual, eh? Companys, hauríem d'escriure ja. És que si no, se'ns va el temps, eh? Per això teniu 20 segons sempre, sí? Sempre Sant Pau tanca i Torraires, si us plau, hauríem de... Haureu de dir una. Allò, jo crec que ja és sort, això, eh? Torraires, sempre Sant Pau ho tenim, Vilafranca ho tenim, Torraires apunta. Vinga, sí, Torraires? Sí. Qüestió de sort, segurament, eh? Ara ja. Sempre Sant Pau. La Bisbal, perdona, els bous de la Bisbal i els maduixots de l'Alt Maresme. Castellers de Vilafranca, bous de la Bisbal i esperxats de l'Estany. I Torraires, bous de la Bisbal i brivalls de Cornudella. No, tots heu encertat els bous de la Bisbal. Els altres són els picapolls de la Gavarresa. Picapolls de la Gavarresa, era l'altra colla, eh? Per tant, no sumem en aquesta ronda. I anem a la tercera, que és pregunta de qualitat. Aquesta pregunta de qualitat serveix per desfiar empats. Serveix per desfiar empats, eh? Pregunta de qualitat. Quants castells de 10 es van intentar la temporada 2016? No parlo de fer, parlo d'intentar entre totes les colles del món casteller. Temps. Intents. No, en total, tots els que es van intentar, tot el que es va fer. Tot el que es va fer. Aguantem el temps, esperem, perquè ho matisarem. Entre tots, eh? Descarregats, carregats, intents i intents desmuntats. Tot, en total. Es van provar, si voleu, eh? Es van provar. Alguns es van descarregar, els altres es van carregar, els altres en intent. Aguantarem una miqueta més. És un número, heu de dir un número, eh? És pregunta de qualitat. És en global. Heu de sumar totes les colles, tots els intents de castells de 10. No us demanem els descarregats, no us demanem els carregats. No, els que es van provar. Número de castells que es van provar de 10. Un número. Som-hi. Sant Pere i Sant Pau, ho teniu? Hem de dir un número. Hem de dir... Som-hi. Sant Pere i Sant Pau, ho tenim? Vilafranca, ho tenim? Sí. Torraires? Sí. Vinga. Sant Pere i Sant Pau, número de provatures, 43. 43. Vilafranca diu? 26. 26. Espera, pots posar-ho així? Ah, així, molt bé, poseu-ho així recte. I Torraires diu? 17. 17. No van ser 43, no van ser 17, no van ser 26, van ser 27. Van ser 27. Estava comptant, els allis veu perfectament que els estava sumant, eh? Van ser 27. I fem una cosa, perquè així agafem la idea de... Quants van ser? Van ser 27. Ho explica el Toni Comas. Ara ho veureu. Sense parar, Carla! Entre 5 colles es reparteix l'estadística de castells de 10 durant l'any 2016. Castellers de Vilafranca, Colla Vella i Minyons de Terrassa van intentar el 3 i el 4 de 10, mentre la Jove de Tarragona i les Joves de Valls només el 3 de 10. En total, 27 intents. No cal dir que el més provat va ser el 3 de 10 en folre i manilles. Dels 20 intents portats a plaça, 12 van ser descarregats, 3 carregats, 4 van quedar en intent i un en intent desmuntat. El 4 de 10 es va veure molt menys, però en canvi va tenir més èxits, perquè de les 7 vegades que es va intentar, 3 es va descarregar, 3 es va carregar i només una vegada va quedar en intent. Les últimes 4 temporades, la progressió en els intents de castells de 10 és constant. Si el 2013 es van provar 6 castells de 10, el 2014 van ser 11, el 2015 16 i, com dèiem, la darrera temporada en van ser 27. Doncs eren 27, com heu vist amb aquestes imatges, i heu vist aquests castells de 10, alguns dels castells de 10 que es van fer. Es van provar 27, eh? No es van fer tots, eh? Es van provar 27, que per aquí anava la pregunta. La classificació de moment, primera ronda, així la tenim. Sant Pere i Sant Pau, de moment al capdavant de l'altre concurs de castells en aquest cinquè programa.
Primera ronda feta, temporada 2016, anem a la segona ronda. Història dels castells. Vinga, història dels castells. I anem a fer la primera pregunta de història dels castells. Quina colla va fer el primer intent de 3 de 9 amb folre i agulla? Quina colla va fer el primer intent de 3 de 9 amb folre i agulla? Temps. Quina colla va fer el primer intent de 3 de 9 amb folre i agulla? Que veieu castellers de Sant Pere i Sant Pau de negre, castellers de Vilafranca de color verd, i ara veureu torraires de Montblanc també, amb el seu color de la camisa, aquest color teula, color grana. Consumirem els 20 segons i Vilafranca ja ho té, Torraires ho té, sí. Torraires ho té, i Sant Pere i Sant Pau ho apunta. Quina colla va fer el primer intent de 3 de 9 amb folre i agulla? Teniu Sant Pere i Sant Pau? Vinga, ensenyem, Sant Pere i Sant Pau. Minyons de Terrassa, Vilafranca diu Colla Vella dels Xiquets de Valls i Torraires diuen Colla Vella dels Xiquets de Valls. Va ser la Colla Vella dels Xiquets de Valls, sí senyor, no van ser els Minyons de Terrassa, Colla Vella, Sant Fèlix, a Vilafranca, per tant, de 2008. Va ser la primera colla que en aquesta era moderna va provar el 3 de 9 amb folre i agulla. Segona pregunta d'aquesta segona ronda d'història. Pregunta de qualitat per desfer empats, eh? Ara esteu empatats a la classificació, per desfer empats. Us preguntarem quantes colles han provat el castell de nou, provat el castell de nou, pot ser que no l'hagin fet, a l'era moderna, per tant, des de 1981, i us donarem tres opcions. L'han provat 17 colles, l'han provat 19 colles, o l'han provat 20 colles al castell de nou. 17, 19, 20. Temps. Quantes colles han provat el castell de nou? Potser no l'han fet, eh? L'han provat i potser no l'han fet al castell de nou a l'era moderna, quan diem era moderna del castell de nou, perquè el 1981 la Colla Vella descarregava el primer 4 de 9 en folre del segle XX. Ho tenim tot, veig que aneu ràpids. 17, 19 o 20. Castellers de Sant Pere i Sant Pau. 20. Vilafranca, 17. I Torraires, 17. 19. Han estat 19. Això vol dir que volíeu posar 19. Heu fet la reacció de 19. Us explico perquè l'han provat però no l'han fet i per tant 17 han fet el castell de nou, però Marrecs de Salt l'han provat i Castellers de Lleida han provat el castell de nou i no l'han fet. I aquest és el matís de 17 a 19. Perquè 17 sí que l'han fet al castell de nou, però hi ha dues que no l'han pogut fer. Per tant, són 19, eh? 19 colles que han provat el 3 de 9 al castell de nou i no l'han pogut fer. I ens queda la tercera. La tercera amb aquest sobre que ha triat la Mar. La tercera pregunta d'història. Quin any es va intentar el pilar de nou amb folre, manilles i puntals? Quin any es va intentar el pilar de nou amb folre, manilles i puntals? Any. Quin any es va intentar? Temps. No he dit temps, però els he vist molt decidit. Tenim 20 segons, eh? Sempre ja ho sabeu. Quin any es va intentar el pilar de nou amb folre? Vilafranca, no sé per què, però anem molt ràpid. A la resposta de Torraires ja ho teniu? Sí, i Sant Pere i Sant Pau, teniu? Sí? Sant Pere i Sant Pau. 2002, Vilafranca. 2002, Torraires. 2001. Clar, si els castellers de Vilafranca diuen el 2002, és que segurament va ser el 2002 perquè evidentment el van provar els castellers de Vilafranca. Per tant, 200 punts, castellers de Sant Pere i Sant Pau i castellers de Vilafranca, en aquesta pregunta no puntuant els Torraires de Montblanc. I farem una cosa, ho recordarem. El 2002 vam anar a la plaça de la Vila de Vilafranca del Penedès i vam estar amb el que era cap de colla aleshores, que era... Melilla, efectivament. Els castells de Vilafranca ho saben perquè van ser ells que van provar aquell pilar de nou amb folre i manilles i puntals. L'1 de novembre de 2002, els castellers de Vilafranca van fer l'assalt al pilar de nou amb folre, manilles i puntals, o ajuts, que a dia d'avui encara continua inèdit a la història dels castells. 61 persones formaven el folre, 23 a les manilles i 9 estaven a puntals o ajuts. El cap de colla era Francesc Moreno Melilla, que recorda el debat inicial sobre quin pilar havien de provar. Aquell dia, per començar, recordo molta il·lusió, moltes ganes, no? La veritat és que pensàvem que podria arribar ben lluny, perquè a l'assaig vam fer el pilar de Cisnet, el vam carregar,
i estàvem parlant que si Pilar de 7 o Pilar de 9. I jo em vaig inclinar pel Pilar de 9 per donar empenta a la colla, perquè vingui gent a la plaça, en fi, una fita doncs, històrica. No? I, bueno, poder, doncs, vam fallar amb l'esquema de les manilles de dalt, no? I no va estar tot el que el precís que havíem de fer. I allà vam quedar molt sorpresos, no perquè pensàvem, sempre penses que el pots fer, però perquè podíem haver arribat més amunt i es va trencar de seguida. Melilla té clar que tal com ha evolucionat el món casteller i el domini de la seva colla amb els pilars, és qüestió de proposar-s'ho que aquest castell es vegi a plaça. Jo crec que ara primer pesa menys, tenim més experiència, aquesta canalla s'aguanta molt bé, ho tenim molt assolit, el que és el pilar, ho tenim molt coll avall, vull dir, som molt valents, no tindríem cap problema. Jo crec que si se'l plantegem, i a més, tal com estem fent ara les manilles del 4 de 10, i la gent, l'experiència que té, i tot això, jo diria que sí que el faria. El Pilar de Nou amb folre, manilles i puntals o ajuts, que diria algú, doncs s'ha aprovat però no s'ha fet, igual que el 3 de 9 sense folre, que és l'altre castell de gamma extra, que s'ha aprovat però no s'ha fet en aquesta era moderna dels castells. Veurem si serà en guany o no. La decisió serà vostra, dels castells de Vilafranca en aquest cas. Però no és el tema d'avui, eh? Que seguim el concurs. Hem fet les dues primeres rondes, temporada 2016 i la ronda d'història dels castells. Hem d'anar a la tercera ronda, la musical. Com està el tema? Música, gralles, el dominem? Ai, mare, que feu cares de por, que feu cares de por. Vinga, va, tercera ronda, és la prova musical. Ara sonarà una cançó interpretada pels grallers de la Torre. Grallers de la Torre. Sonarà una música, una peça musical. Heu de dir quina peça és. Heu de dir quina peça és la que sonarà interpretada pels grallers de la Torre. Quan la sapigueu, l'apunteu, si la sabeu ja. Si no, després teniu 20 segons, eh? Però la peça és aquesta. La puta tothom. No sé si Torraire rectifica. Els altres ho teniu molt clar. És una peça musical vinculada al món casteller, també, vinculada al món casteller. No hi ha segons, eh? Em diuen els companys. Tenen 20 segons. Crec que no us calen, no? No us donem 20 segons. Castellers de Sant Pere Sant Pau, que no us calen. Matinades, és el toc de matinades. Castellers de Sant Pere Sant Pau, matinades. Castellers de Vilafranca, matinades. Matines, Torraires de Montblanc, efectivament. És el toc de matinades, interpretat pels grallers de la Torre. Aquesta era fàcil, eh? Alguns companys vostres han tingut proves musicals difícils. 150 punts, eh? Aquesta té el valor de 150 punts, recordem-ho, a la vostra classificació. Esteu així, eh? 550, 550, 350, perquè queden encara dues rondes, eh? Queden encara dues rondes de preguntes. La següent, ronda 4, història del concurs de castells. I la primera pregunta parlarà de concurs de castells, però no del concurs de castells de Tarragona, perquè els anys 1964, 1965 i 1966 es va celebrar al Portal de l'Àngel de Barcelona el concurs de castells de Can Jorba. Sabríeu dir-nos qui va guanyar cadascun d'aquests tres concursos de castells, els de Can Jorba a Barcelona, Portal de l'Àngel? Temps. 64, 65 i 66. Queden 5 segons, Torraires que deliberen. Qui va guanyar cadascun d'aquests 3 concursos? Portal de l'Àngel, Barcelona, concurs de Can Jorba, temps que s'ha exhaurit. Torraires estan acabant de deliberar. Sí, ho teniu, Torraires? Començant pels castellers de Sant Pere Sant Pau. Qui va guanyar? Colla Vella dels Xiquets de Valls. Castellers de Vilafranca, qui va guanyar? Colla Vella dels Xiquets de Valls. Poseu un 3 com dient, els 3 els va guanyar la Colla Vella. I Torraires diu... Ah, jo... Colla Vella, Nens del Vendrell, Nens del Vendrell.
els tres concursos els va guanyar la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Els tres, 64, 65 i 66. Això sí, en favor vostre us dic que els 65 i els 66 van quedar per davant dels Nens del Vendrell i els 64 per davant de la Vella de Tarragona, que és l'altra colla que va participar també, a banda dels Castellers de Vilafranca, en aquests concursos de Can Jorba. Sumem 200 punts, Castellers de Sant Pere Sant Pau i Castellers de Vilafranca. Següent pregunta, de qualitat, concurs de castells, ara sí, de Tarragona. Pregunta de qualitat, per desfer empats. Quantes vegades s'ha fet, per tant, descarregat i carregat, s'ha fet, en general, el concurs de castells de Tarragona el 4 de 9 sense folre? Tres opcions. Sumats, Sumats, Parlem descarregats i carregats. 4, 5 o 6? 4, 5 o 6? 4 de 9 sense folre, sumats, Ara sí, temps. Aquesta pregunta tenia opcions, és una pregunta de qualitat, però és una d'aquelles preguntes difícils. Quantes vegades s'ha fet el concurs de castells de Tarragona el 4 de 9 sense folre? Quantes? Sumant, carregats i descarregats. Quantes vegades s'ha fet? No quantes vegades s'ha intentat, que és diferent. Quantes vegades s'ha fet? Descarregat i carregat. 4 de 9 sense folre. Queden... res. S'ha acabat aquí. 4, 5 o 6? Sí, 4, 5 o 6? Castellers de Sant Pere Sant Pau, teniu? Sí. Sí? 5. Vilafranca diu 4. Tens el croquis allà, fet també. I Torreires diu 5. Doncs s'ha descarregat dues vegades i s'ha carregat dues vegades. 4. Perquè ho sapigueu, 2016 descarregat per la Colla Vella, 2012 descarregat pels Castellers de Vilafranca i carregat l'any 2000 per les Joves de Valls i l'any 2008 també carregat pels Castellers de Vilafranca. En total, 4 vegades s'ha fet, carregat o descarregat, el 4-9 sense folre. I ens queda la tercera de les preguntes de la història del concurs de castells. Quantes colles van participar al primer concurs de castells de Tarragona l'any 1932? Quantes? El 1932. Quantes? Temps. 1932 va ser la primera edició del concurs de castells de Tarragona. Quantes colles van participar en aquella primera edició del concurs de castells de Tarragona? Tenen 20 segons, ja ho sabeu. Sant Pere Sant Pau ja ho té decidit. Vilafranca, deixa el rotulador també. Torraires, sí, també? Doncs a desvelar les vostres respostes. Sant Pere Sant Pau diu 4. Vilafranca diu 4. Torraires diu 6. 4. Van ser 4 colles les que van participar en el concurs de castells. I farem una cosa per ratificar que van ser 4 colles, no 6, que van ser 4 colles, ho veurem també en aquest reportatge. Primera edició del concurs de castells de Tarragona, era la plaça de Toros aleshores, van participar 4 colles. El primer concurs de castells de Tarragona es va fer a la plaça de Toros el 2 d'octubre de 1932. El va presidir Pau Casals, un dels impulsors de l'esdeveniment, i van participar 4 colles, les dues de Valls, la Colla Vella i la Colla Nova dels Xiquets de Valls, i les dues de Tarragona, la Colla Vella i la Colla Nova dels Xiquets de Tarragona. Van faltar a aquesta primera cita les tres colles aleshores existents al Vendrell. Aquell primer concurs els van portar la Colla Vella, descarregant el 3 de 7, el 3 de 7 per sota, el 2 de 7, el 5 de 7 i el Pilar de 5, assolint els 149 punts, no més que la Nova de Valls, a qui se li va quedar carregat el 2 de 7. La Colla Vella i la Nova de Tarragona, per aquest ordre, van completar la classificació lluny de les colles vallenques. 1932, primera edició del concurs de castells de Tarragona, 4 colles van participar, com deia el Toni, Vella de Valls, Nova de Valls, Vella de Tarragona i Nova de Tarragona. Doncs fins aquí la quarta ronda de la història del concurs de castells. Ens queda la cinquena i última ronda per decidir, ara veureu el marcador també, per decidir aquí teniu el marcador de les tres colles, aquí ho teniu, així esteu, 950, 1150, 350, així esteu al marcador les tres colles participants, però us queden tres preguntes per seguir sumant, que això és ben important. Cinquena ronda, Montcasteller en general. Vinga, som-hi. Cinquena ronda del Montcasteller, són les preguntes, i la primera és aquesta. Sabríeu dir el nom de quatre colles estrangeres
que hagin fet com a mínim castells de sis, com a mínim castells de sis, quatre colles estrangeres. Temps. El món casteller, sempre ho estem dient, es fa gran, es fa enorme i això ens agrada i és una bona notícia. Hi ha moltes colles, també a l'estranger, però com a mínim castells de sis, com a mínim castells de sis, només us demanem quatre. N'hi ha més de quatre, eh? Però només us demanem quatre que hagin fet com a mínim castells de sis. Com a mínim, quatre us demanem. S'ha exhaurit el temps, però com a... són quatre les colles que heu de posar, us deixem una miqueta més. Vilafranca ja ho teniu? Sí? Vilafranca ja ho té? Colles de l'estranger, eh? Us demanem per les colles de l'estranger que hagin fet com a mínim castells de sis. És... sí? Torraires tenim? Perfecte. Sant Pere, Sant Pau. Castellers de Londres, Castellers de l'Oprado, Xiquets de Hangzhou i Castellers d'Andorra. Sí, no? Castellers de Vilafranca diuen? Xile, Prado. L'Oprado, correcte. Hangzhou, París i Londres. París i Londres. I Torreires diuen? Londres-París. Londres-París, Hangzhou, Andorra. I Andorra, sí senyor. Molt bé. Heu encertat els tres, sí. I aquí, per cert, Xiquets de Hangzhou, evidentment, no cal que ho diguem. Castellers de l'Oprado també, perquè han fet el 3 i el 4 de 7, eh? Ja, fins i tot els Castellers de l'Oprado. Andorra també, en castells de gamma alta de 6, 5 de 6, 2 de 6, 4 de 6 amb l'agulla. També aquí... si haguéssiu dit Montreal, també us ho haguéssim acceptat, perquè els van fer, amb l'ajuda de Vila de Gràcia, però també els van fer, Castellers de París, evidentment, i Castellers de Londres. Si algú hagués dit Montreal, hi ha altres colles, hi ha colles a Copenhague, a Sydney, a Alemanya, a Bèlgica, a Melbourne, Edimburg, vaja, hi ha molts llocs, però aquestes, efectivament, per tant, sumeu 200 punts tots. I ho posem al vostre marcador, 200 punts cadascun. Penúltima pregunta del programa, penúltima pregunta de qualitat, pregunta de qualitat, i també us demanarem una xifra, un número. Quantes colles castelleres té la comarca del Bages? Quantes colles castelleres té la comarca del Bages? Temps. Bages, quantes colles castelleres deu haver-hi al Bages? Aquí us demanem un número, no teniu opcions, tot s'ha de dir. No teniu opcions i us demanem un número. Un número. 20 segons, com sempre, per respondre. 1.150, 1.350, 550, així estan les coses en la classificació. I s'exhaureix el temps i, per tant, quantes colles castelleres té al Bages? Teniu Vilafranca, Torraire, sí, ho teniu? Castellers de Sant Pere i Sant Pau, comencem sempre per aquest costat. Dues colles castelleres. Quatre, diu Castellers de Vilafranca, i Torraires diu dues. Són quatre. Quatre colles castelleres, Tirallongues de Manresa. Havies fet la llista, no? Sí, sí. Sí. Els de la Gavarresa, aquests. De la Gavarresa i els Salats de Súria. Correcte, són les quatre colles. Tirallongues 1993, és l'any de fundació, Salats de Súria 2008, fundació, Santpedor 2013 i Picapots de la Gavarresa Artés 2014. Són les quatre colles castelleres que té el Bages. I ens queda l'última pregunta. Última pregunta... no us la faré jo, sinó que us la farà en Toni Comas. I us ho farà des de l'exterior del nostre pretó de l'altre concurs de castells. Toni, última pregunta, ets tu qui l'has de fer. Som-hi. Aquest és un dels elements més importants que ha incorporat el món casteller en els últims anys, el casc. Però sabeu dir-nos exactament a partir de quin any la coordinadora implanta de forma definitiva aquest casc casteller? La pregunta és fàcil, ràpida i directa. Quin any implanta el casc casteller la coordinadora de colles castelleres de Catalunya? Anava a dir temps, pels torraires direm temps, perquè veig que Sant Pere, Sant Pau i Vilafranca ja ho han fet, però tenen 20 segons. Temps pels torraires de Montblanc. Per... ja ho teniu, també? No cal comptar temps. No cal comptar temps. Sant Pere, Sant Pau. 2007. Vilafranca? 2006. Allò és un 6, no, suposo? Sí, sí, val, val. Sí, és un 6. 2006. I Torraires 2006. Fem una cosa. 2007, 2006, 2006. Fem una cosa. Toni Comas, quan va ser això? Com molts bé haureu recordat, l'any passat es va celebrar el desè aniversari de la incorporació definitiva del casc casteller. Això vol dir que aquest casc està a les nostres places des del 2006.
Doncs efectivament, el 2006 amb Antoni Comas ho hem desvetllat també, ho hem desvelat, va ser el 2006 l'any, a més, hem de dir una cosa, Jordi, tu deies, no, jo era el president del coordinador aleshores, no? 2006, brillant decisió, deixa-m'ho dir, també, important decisió pel món casteller i pel món de la seguretat. Doncs fins aquí el programa, hem de repassar la classificació ja integrada en una classificació global de 15 colles amb la presència dels castellers de Vilafranca, dels Torraites de Montblanc i dels castellers de Sant Pere i Sant Pau. La classificació, després de 5 programes previs, queda així. No vol dir que això acabi així. Ho dic en el sentit que ara hi haurà semifinals, que passaran les 6 primeres i després una final. Per tant, el 6è classificat en aquesta lliga, en aquesta classificació, pot guanyar també. Primers han quedat Xiquets de Tarragona, 2.000 punts. Segon, empatats, 1.950 punts. Però els ha diferenciat les preguntes de qualitat. L'ordre seria Jove de Tarragona, Xiquets de Vilaseca i Joves de Valls. Fins al quart, Joves de Valls. Cinquè classificat, 1.750 punts i 3 preguntes de qualitat, Xicots de Vilafranca. Sisè classificat i 3 preguntes de qualitat, Xiquets de Reus. I, amb 1.750 punts i 3 preguntes de qualitat. I, setè classificat, 1.750 punts, però 2 preguntes de qualitat, Castellers de Vilafranca. Fixeu-vos, per això dèiem les preguntes de qualitat, sempre en començar els programes, poden definir els empats. Doncs han definit l'entrada o no dels Castellers de Vilafranca. Xicots de Vilafranca van respondre bé 3 preguntes de qualitat, Xiquets de Reus 3 preguntes de qualitat, Castellers de Vilafranca 2 a partir d'aquí, Vella de Valls 1.600, Capgrossos de Mataró 1.400, Nens del Vendrell 1.400, Nois de la Torre 1.200, Castellers de Sant Pere i Sant Pau 1.150, Castellers d'Altafulla i Torraires de Montblanc també 750 punts i Xiquets del Serrallo 600 punts. Així queda la classificació. Per tant, el pròxim programa ja de semifinals, vindran 2 programes seguits de semifinals amb la presència de Xiquets de Tarragona, Jove de Tarragona, Xiquets de Vilaseca, Joves de Valls, Xicots de Vilafranca i Xiquets de Reus. Companys, ha estat un plaer que ens hagueu acompanyat. No ens podrem veure a les semifinals, cap de les 3 colles, però de veritat us agraïm que hagueu volgut col·laborar amb nosaltres, amb TAC12, la televisió pública del Camp de Tarragona, en aquest programa, l'altre concurs de castells. Sant Pere, Sant Pau, Marc, Jordi, gràcies. Castellers de Vilafranca, gràcies també Jordi, Josep i Santi, Ivan, gràcies Torrelles de Montblanc per acompanyar-nos. Gràcies als 6, de veritat, gràcies. I nosaltres tanquem aquí l'altre concurs de castells. Per cert, espera, que tinc aquí una cosa que per vosaltres també és important i és per les colles, perquè hi ha el cap de colla per cadascun de vosaltres, eh? Tindreu per cadascuna de les colles el cap de colla i així també podreu seguir jugant. I vosaltres, per cert, també a casa, a banda d'anar fent preguntes i respostes i a veure a casa quina encerta més, ja sabeu que amb el portal participo.cat també us farem alguna pregunta i podeu guanyar algun premi. Participo.cat, us formeu una pregunta i a veure si podeu guanyar algun dels premis. Setmana vinent ja semifinals, 2 semifinals i després la final, d'aquí 3 setmanetes la final. Ho veureu aquí a TAC12. Gràcies a tots per acompanyar-nos i fins la setmana vinent, que vagi molt bé. Adeu.